Aquest cop hem tingut la visita de tres nens, la Jerum, en Mohamed i l'Abdeslam, i de cinc nenes, la Salca, la Gàlia, l'Ahmud, la Fatma i la Lala. Tots ells tenen entre 8 i 11 anys, i molts no és el primer cop que trepitgen Cardedeu. Per poder donar-los la benvinguda, es va preparar un bon berenar a la sala de les columnes amb sucs i coca. Bueno, pues, de cara a l'any que ve, animo les famílies de Cardedeu que vulguin acollir a un infant saharaui que s'adrecin a l'Ajuntament i demanin la informació de l'entitat i ens donin un truc i, bueno, ànims a tots, que contra els més nens poguessin portar millor. Només arribar, tots ells passen una revisió mèdica al CAP Can Borràs, tot fent analítiques de sang, mesures de mida, pes i tensió. Però tot i tenir repetidors, alguns nens han vingut amb problemes al fetge, com també dos casos amb problemes de vista i d'oïda respectivament, i el d'una nena amb celiaquia. L'estada a Cardedeu és de 2 mesos. Normalment, i com ha estat altres anys, els nens arribaven a Catalunya cap a dates de Sant Joan, però per temes aeris no ha pogut ser fins al 3 i el 4 de juliol. És llavors que els nens i nenes marxaran al setembre.